Bueno, sí que és cert que un gol a l'inici sempre costa. Amb la mala sort que a part mos el fem en pròpia. Però bueno, tot i així crec que la primera part hem estat en un nivell correcte. Hem estat intentant competir-lo, hem tingut alguna petita opció. Però la segona part doncs, no ha sigut així. La segona part no hem sigut competitius, no hem sigut el Balaguer dels últims dos partits aquí a casa. I quan jugues contra un equip que l'han fet per intentar quedar entre els quatre primers i tu estàs en una situació tan delicada, pues, si no estàs concentrat al màxim i minimitzes els errors, t'acaba passant això, que t'acaben ficant sis. Bueno, a dia d'avui no, com a plantilla no estem bé, hi ha certs jugadors que no estan prou implicats amb l'equip. Si no ens impliquem tots i anem tots a una, la cosa serà molt difícil. Està clar que ara estem en una situació bastant complicada. La classificació, a part, els de baix comencen a guanyar partits, comencen a apretar, aquest any baixen 5. Necessitem guanyar 12 partits per aconseguir fer 45 punts, més els 9 que tenim, i ens hem d'implicar tots molt més, i a part també ha de vindre jugadors de fora que ens ajudin. Si no fitxem i no estem preparats, la cosa serà molt difícil.